Els atractius turístics de Barcelona són molts: el clima, la gastronomia, les platges, però un dels seus puntals és el seu patrimoni cultural i arquitectònic. Però quins són els llocs preferits pels turistes? Sagrada Família. Yeah. Well, this will be the Sagrada Familia and the Park Güell. Hemos visto la Sagrada Familia, la catedral, hemos estado en el Parque Güell. El patrimoni d'Antoni Gaudí, especialment el Temple de la Sagrada Família i el Parc Güell, ha traspassat totes les fronteres, de manera que segueix sent el principal interès pels turistes que visiten la ciutat, la majoria dels quals demanen veure les obres de l'arquitecte. Els motius? Potser els hi sorprèn la utilització de l'espai, no? Sobretot quan es visita el Parc Güell, la integració de la seva arquitectura dins del paisatge. I quan es visiten altres elements, com pot ser la Sagrada Família o la Casa Milà, doncs sorprèn la utilització de diferents materials, com el trencadís, el vidre, el ferro forjat. No? Això els hi sorprèn moltíssim. Però el Llacat de Gaudí no és l'únic pol d'atracció de Barcelona. Montjuïc també és un punt de concentració d'espais culturals a visitar. Un d'ells és el Poble Espanyol, que suma museus, gastronomia i activitats d'oci. És una adaptació de l'Espanya antiga, és un producte del passat. Hi hem estat unes dues hores i hem visitat Espanya. M'agrada tot, la història, i hem fet tot l'itinerari complet. Milers de turistes passen també pels museus i espais expositius de la ciutat. És bàrbara la quantitat de museus que tenim, museus específics i molt originals, el Museu del Mamut, el Museu de la Bicicleta, el Museu Eròtic a la Rambla. Vull dir que si la gent està interessada en la museografia, jo crec que Barcelona és una ciutat que ofereix moltes possibilitats. Un dels que compta amb més visitants és el Museu Picasso. We just were there and it's wonderful. És fantàstic. Han fet un gran treball posant les plaques informatives que permeten repassar la seva vida. No hem agafat l'audioguia, així que ens ha anat molt bé perquè no en sabíem res d'ell. És més de lo que esperava, fue más de lo que esperaba, muy impresionante. L'Aquàrium, el Museu del Barça, el Castell de Montjuïc, el Zoo, el CaixaForum o la Pedrera són també alguns dels llocs més visitats a la nostra ciutat. Una arquitectura de gran valor històric i les múltiples opcions d'oci que ofereix Barcelona la converteixen en una de les ciutats més turístiques del món.